Victòria, bàsicament fer el patró d'una sabata és això. Mireu, aquí tenc l'esquelet o el que seria els mimbres de el que seria una futura albarca amb tot fet amb el que serà en un futur, en aquest cas una albarca per fillet. Però nosaltres volem entrar una mica més en matèria. Volem saber en què consisteix l'ofici de patronista, un ofici que té una tradició arrelada en Menorca. Com us ho contaràs, mestre d'aquest curs, que és en Joan Vilafranca. Joan, bon vespre. Bon vespre. Us pots contar en què consisteix, què és l'ofici de patronista? Bueno, l'ofici de patronista, bàsicament, es tracta de transportar les línies que pintem damunt una forma, o un model, el que sigui, i passar-ho en pla damunt una cartolina. I després treure, diguéssim, es plano per treure els patrons que després es donaran a tant en la pell. En base a una forma que seria, per exemple, aquesta, no? Exacte. Ara això és una forma de dona. Aquí primer dissenyem el que seria un salon, en aquest cas, i a partir d'aquí, després amb unes tècniques de ferrar un paper i treure uns punts determinats, ho plantem damunt una cartolina i anant traient les peces o el procés per treure els patrons. Joan, xerràvem que l'ofici de patronista està molt arrelat a Menorca. A Menorca, l'indústria de la sabata està molt arrelada. Doncs, per què s'organitza un curs d'aquestes característiques? Bueno, el curs aquest s'organitza a partir de que PIME i l'Associació de Fabricants de Calçats, en vista de les empreses que de cada vegada es van llevant, van intentar crear un poc aquesta escola per tenir un poc una mica de cantera o banquillo, diguéssim, d'aquest ofici. Aquí tenim la cantera dels patronistes futurs de Menorca. Exacte. Bueno, en principi, aquí els alumnes que han vingut, molts, potser sí que tindran ganes de seguir amb els patrons, però hi ha altres alumnes que han vingut, més que res també per tenir més coneixements i ampliar el que seria coneixement, no? Coneixement de la sabata, que estan un poc sempre avinguts. Perquè aquest ofici s'està perdent poc a poc, diguéssim, no? Bueno, perdent, més que perdre, és que les poques persones que hi queden, diguéssim, a Menorca amb aquest ofici, clar, els anys passen i si no feim aquestes iniciatives, la veritat és que cada vegada som menys. Ja les persones ja se van fent... Exacte, i anem pensant ja amb una visió de futur, que hi hagi gent amb ganes que vulguin apoyar i seguir aquest ofici. Idò, coneixem una mica més el que és l'ofici de patronista i ara veurem què és el que estan fent exactament els 10 alumnes que participen en aquest curs de patronista que organitza, recordem, l'Associació del Calçat de Menorca i la PIME de Menorca. Tot d'una tornem.